Com valoreu la represa de relacions entre Cuba i els Estats Units? És la pregunta del dia. Senyor Josep Maria Álvarez, bon dia i benvingut. Bon dia. Per vostè ha estat una bona notícia? Bueno, jo crec que ja tocava, no? Ja era hora. Em sembla que és una bona notícia per qualsevol persona que ha tingut l'oportunitat d'anar a Cuba o s'ha apropat una miqueta i ha vist que aquesta mesura, lluny de servir perquè la illa es pogués obrir des del punt de vista intern amb més democràcia, ha servit pel contrari, per tancar-se, perquè hi ha memòria històrica i els Estats Units a Cuba han fet el que han fet. I jo crec que és una mica això, no? Se'ls ha de reconèixer als Estats Units la capacitat per fer autocrítica de tant en tant. I aquesta frase feta ahir per Obama, de dir, escolti'm, aquests 50 anys amb això que hem fet no han donat cap resultat, i jo deia abans que va fer servir una màxima que sempre es diu que és d'Einstein, no? No podem esperar que fent el mateix els resultats siguin diferents. Segurament es pot aplicar a totes les organitzacions i a tots els funcionaments de la vida en general. I jo pensava justament en la resolució d'aquesta crisi, no? És a dir, en les mesures que poden adoptar tots els agents socials implicats, i els sindicats són un agent fonamental d'aquesta qüestió. Ens hauria de fer pensar que si els passos o les eines que estem fent servir no ens donen els resultats adequats, és que ens estem equivocant d'eines. Ens estem equivocant. No hi ha cap dubte, i ens estem equivocant en primer lloc perquè aquesta crisi no és una crisi que puguem assimilar a qualsevol altra. Mai havíem tingut una crisi en un món globalitzat i per això ens aixequem al matí i ens trobem que avui puja el petroli, baixa el petroli, hi ha un conflicte a Ucraïna i ens afecta de manera terrorífica. Jo crec que el món necessita una nova manera d'interpretar-se i per sortir de la crisi això és necessari, no? I després ens estem equivocant amb una cosa que ja sabem que ens equivoquem. Aquesta sí que hi ha, perquè aquesta és més clàssica, no? Tu en un país, si fas aquestes polítiques de retallades, de menys despesa pública, el que tens és un efecte d'anar reduint cada vegada més. Avui en dia qui consumeix és la majoria de la gent, i si els salaris baixen, la gent no té diners per consumir, i si les botigues no poden vendre, doncs no funciona ni l'ocupació de les botigues ni a qui proveeix les botigues, que són les empreses, no? Això és més clàssic, però també sabem que ens estem equivocant i continuem en la mateixa direcció. Estem a punt de tancar el 2015, senyor Álvarez, i l'atur continua sent la principal seqüela i alhora la principal causa que efectivament això no acabi de remuntar. És l'atur i és una part de la gent que té ocupació. Jo fa un any vaig ser de les primeres persones que vaig situar que avui estem treballant per continuar sent pobres. Pobresa laboral. Efectivament. I això, que fa un any semblava que era una frase treta de context, avui és una realitat ja visible. Hi ha moltíssima gent que està treballant a les empreses i que amb el que guanya no pot pagar ni el lloguer ni l'alimentació. Per tant, tenim molta gent que està a l'atur, 6 milions de persones, 5 milions i escaig de persones, 800.000 a Catalunya. I després tenim tot un seguit de persones que segurament que en aquests moments ja passen del milió, que han trobat ocupació, però que és una ocupació de 600, de 800 euros, de 300 euros, per no entrar en una altra degradació que cada dia la veiem, de persones que les contracten per treballar 8 hores a la setmana i treballen 48 i les paguen per 8 hores. Com que no hi ha més alternativa, doncs això està passant, i com que no hi ha inspecció per poder posar damunt de la taula qui són els que fan això, doncs això està passant. Què està fent l'UGT perquè això no passi, senyor Álvarez? Bueno, nosaltres ens hem oposat a tot el procés aquest de... A part d'oposar-se, és a dir, propositivament. Propositivament, aquest any 2015 per nosaltres és l'any amb el que volem un compromís clar de les forces polítiques que es presentin a les eleccions a finals del 2015, començament del 16. Ja veurem quan hi ha eleccions. Bueno, en general, segur que a finals del 15, primers del 16, per entendre's. Això segur que hi ha. Que volem que es comprometin a que, quan arribin al Parlament, derogaran la reforma laboral. Nosaltres volem que es deroguin les 90 i escaig que ha fet el PP, més les dues que va fer el Zapatero. Quan va fer les dues reformes laborals el Zapatero no estaven bé. Nosaltres volíem canviar i millorar la legislació laboral, perquè hi havia una precarietat terrible. Hi havia una rotació absolutament insuportable. Doncs volem situar-nos en aquella situació
per, a partir d'aquella situació, poder redreçar aquesta situació que tenim, sobretot pel que fa referència, no hi ha la precarietat, sinó l'explotació que s'està produint a les empreses. La gent que s'està veient sap que demà anirà a una empresa amb una oferta de treball i li diran, escolti'm, li farem un contracte de 8 hores a la setmana. Això sí, treballarà 48. Li pagarem 250 euros. I això en alguns casos, els pitjors, en el millor dels casos, que és un desconsol, li pagarem en negre. Doncs no sé quan. Aquesta és una mica la situació que hem de tallar d'arrel. I nosaltres creiem que no la tallem si no és per la via que es deroguin les reformes laborals. Segona qüestió que ens estem plantejant com a campanya forta del sindicat, hem de pujar els salaris. Hem de trencar amb aquesta situació en la que estem. No només s'ha de recuperar la paga extra dels empleats públics, no només s'ha de recuperar la negociació col·lectiva amb la funció pública i amb les empreses que depenen de l'administració pública, sinó que el sector privat això ha de posar-se en marxa. Per què? Perquè aquest país s'ha enriquit moltíssima gent durant aquests anys de crisi. 19 persones a Espanya acaparen més riquesa que la que tenen 14 milions de ciutadans. I això cada any va creixent. Per què? Perquè a l'empresa no repartim la riquesa. I si no repartim la riquesa, no podrem estirar del consum, i si no estirem del consum, no podem crear ocupació. Per això nosaltres, com a objectiu, tenim aquest. Un altre objectiu, acabo. Volem que el salari mínim interprofessional estigui d'acord amb les directives europees, que sigui el 60% del salari mitjà del país, que vol dir que sigui de 1.042 euros. No som tan europeus, no ens toquen tant el nas quan ens han d'aplicar alguna directiva que no ens agrada. Doncs, escolti'm, apliquin-se aquesta directiva, home. Això és una pujada molt grossa, està a 645, no?, el salari mínim? Sí, però, escolti'm, a Alemanya l'han posat a 1.300, França estan en 1.500, som dels països d'Europa que té menys, i fins ara, o fins la crisi, això era relativament important, perquè afectava molt poca gent, però a Catalunya han passat d'estar regulats per aquest salari un 2% de la població, ara que estem més del 12%. Anem a PAMS, que ha dit moltes coses. La paga extra dels funcionaris. He dit perquè ahir s'asseia aquí Oriol Junqueras i va parlar de vostès. Va parlar, sap que estem en la fase dels pressupostos, de si uns pressupostos prorrogats posarien en perill recuperar aquesta paga extra pels treballadors públics catalans i, a més, la jornada completa per als interins. Ell va dir, escolti'm, la prova que no està en perill en pressupostos aprovats o en pressupostos prorrogats és que els sindicats no han piulat, no han dit ni mu. Vostès tenen algun coneixement que això estigui en perill, depenent de com acabin els pressupostos? A veure, primer, aquests pressupostos, a nosaltres ningú no ens ficarà el camí de donar-li suport. Ni els que ja ha presentat el govern, ni els que poden sortir seguint les consignes de la Troika i del govern d'Espanya. Dic això perquè si no, entrem en el joc amb el que no entrarem. Els pressupostos que ja són dolents perquè no cobreixen les necessitats del país, els que es poden fer d'una altra manera seran dolents perquè no cobriran les necessitats del país per entendre's, perquè estem en una dinàmica i en una lògica que no és la que tenim nosaltres com a organització. I després hi ha una pugna que és política, que no és econòmica, que no és de drets de la gent en relació a l'aprovació o no dels pressupostos. I jo crec que els sindicats tampoc hem de situar-nos en una banda o en una altra banda. A mi em fa l'efecte que la paga extra dels funcionaris s'ha de garantir sí o sí. I l'acord perquè els interins puguin tenir el 100% de la jornada s'ha de garantir sí o sí, i jo crec que això ha de ser possible en qualsevol dels casos. Clar, però em fa l'efecte. Vol dir que passarà? Vol dir que vostè té notícia que això estigui en perill? Jo no tinc cap notícia que això estigui en perill. Vostè parla amb el Departament de Governació en aquest sentit? Té alguna conversa? No. El Departament de Governació ens diu a nosaltres el mateix que diu als mitjans de comunicació i que suposo que diuen en les negociacions que hi ha amb els grups parlamentaris. Ara, escolti'm, jo ja estic fins al nas que els funcionaris i els empleats públics de Catalunya siguin ostatges. Primer amb el govern de Madrid, si aquest impost no el treuen o no el treuen. Ara, amb les negociacions entre Esquerra Republicana i el govern pels pressupostos. Escolti'm, la paga extra l'han de pagar els funcionaris i els empleats públics i, per extensió, els que li van treure com a conseqüència de les polítiques pressupostàries que treballen per l'administració pública, sí o sí.
I sí o sí es pot fer, perquè el Parlament de Catalunya té mecanismes per poder fer-lo. I els interins han de passar del 75% de la jornada al 100% sí o sí, per entendre's. I em fa l'efecte que el que està en debat són altres coses. No em faci dir-li més, perquè si no estic donant la raó amb uns i no amb uns altres, però aquesta és la posició que tenim nosaltres com a sindicats. Només li faré dir que si no es produís aquesta recuperació de la paga, vostès es plantegen mobilitzacions, accions... Per suposat que sí. I jo crec que, a més, més fortes de les que s'han conegut fins ara. Per què? Doncs perquè no hi ha dret. És un insult a la intel·ligència. Estem fins al nas. La gent no aguanta més. Els servidors públics de Catalunya no poden continuar estant en aquesta situació. Que l'any passat ens van dir que si posaven aquest impost... Sí, dels dipòsits bancaris. Dels dipòsits bancaris, que després resulta que el govern de Madrid el va recórrer, doncs que el pagarien. Alguna cosa cobrarem, però de pagar la de l'any passat no ni sentir-ne, per entendre's. Doncs ara això ha de ser sí o sí, perquè si no tindrem una de grossa. Queda clar. De les altres qüestions que hi ha sobre la taula, vostè parlava de pujar els salaris. Vostès tenien un acord, els agents socials, amb la patronal de moderació de salaris pels 2 últims anys, que caduca, entenc, a final d'aquest any. La patronal ja ha dit que estaria... Vaja, que ella veu més clar mantenir aquest acord de contenció de moderació de salaris. Vostès no entraran en la negociació d'això en aquest sentit? Jo no sé què faran els d'Espanya, per entendre'ns. Nosaltres volem una pujada nítida de salaris. Amb la COE, els acords aquests que s'han fet de caràcter general han tingut efectes molt positius sobre una part de la gent que, si no, no seria possible aixecar el seu conveni, perquè són sectors que depenen molt, en molts casos, dels pressupostos de la Generalitat. Però nosaltres, el joc on les empreses estan guanyant diners, molts diners, el que volem és que la negociació col·lectiva es pugui utilitzar per repartir aquests guanys de manera equitativa. I és en aquest sentit, en el sentit que ens plantegem la negociació dels convenis col·lectius. La pròpia patronal diu, amb un cert cinisme, que s'han de pujar els salaris. Però després, quan van a les taules de negociació dels convenis, d'això no sabem res. Vull dir, ells ho tenen per la mà. Només cal que donin instruccions als seus negociadors dels convenis col·lectius per poder fer-lo. En aquest sentit, és en el sentit que jo crec que hem de situar aquest tema com un tema central. Si no ho fem així, no podrem ni tan sols complir amb els acords que signem amb la COE, perquè aquests 2 últims anys no s'han complit gaire els acords signats amb la COE per que fa referència als salaris, perquè no estaven en condicions segurament econòmiques. Potser fins a nosaltres tota aquesta crisi ens ha agafat amb el peu canviat, per què no dir-lo, i jo crec que ara han de sortir en tromba per convèncer la gent també que hem de trencar amb aquesta història, amb aquesta tristesa que cada dia ens diuen que hem de viure una mica pitjor que visquin ells, perquè hem de viure nosaltres pitjor. Escolti'm, un dels projectes en el qual es va posar esperança per regenerar llocs de treball aquí a Catalunya és el de Barcelona World. Vostè sap que en aquests últims dies la situació ha canviat una mica, ara és la Generalitat qui farà de promotora, per entendre'ns, dels terrenys que s'havia de quedar a Veremonte. A vostè li sembla que continua sent un projecte i confia, vaja, com a generador d'ocupació de qualitat? La veritat és que van confiar abans amb moltes crítiques, fins i tot amb certs dubtes des del punt de vista del sindicat, perquè el joc no és un projecte que ens entusiasmi, però vam pensar que, com explicava nosaltres als aturats del Camp de Tarragona, escoltin, que per no donar-li suport no podrien tenir ocupació, a part del nyap que hi ha aquí al Camp de Tarragona, que tampoc no va d'aquí, per entendre's, entre turisme, indústria. Jo ara hi confio que la Generalitat arrossegui. És un joc extraordinàriament positiu. L'enclavament és extraordinàriament positiu. Jo més aviat crec que estem davant d'un problema segurament també d'una certa especulació. A mi em fa l'efecte que la Caixa ha de fer un servei també a Catalunya des del punt de vista dels terrenys, que és la propietària dels terrenys, i jo confio que estiguem en una fase
de veure quin és el preu que poden treure i, per tant, que això es pugui desencallar i que puguem tenir i tirar endavant aquest projecte. Una de les darreres mesures de les quals ens hem fet ressò és aquesta paga, aquesta ajuda de 426 euros als aturats de llarga durada i sense prestació. Vostès l'han valorat positivament, però la veuen millorable. Creuen que hi ha marge en els pròxims mesos d'allargar, per exemple, aquesta paga que ara caduca cada 6 mesos? On la millorarien i on creu que hi ha marge per fer-ho? A veure, primer, és clarament insuficient. Això, jo vull dir-lo claríssimament, teníem l'opció de signar o no signar, de que la gent el pugui cobrar o no el pugui cobrar. Van optar perquè la gent el pugui cobrar, que em sembla que és millor que al contrari, però per nosaltres és clarament insuficient. Per la durada, 6 mesos i una altra vegada d'incerteses, creiem que no és adequat. S'introdueix un element de canvi, que és que aquesta nova paga sembla més a la renda mínima d'inserció que tenim a Catalunya que a l'anterior paga. Per tant, hi ha tot un seguit d'accions que s'han de fer per recol·locar a les persones que estan aturades de llarga durada. Això l'han de fer les comunitats autònomes, per tant, no ha de fer la Generalitat de Catalunya. Ara hem de veure d'on traiem els diners, si els paga el Ministeri, si els paga la Generalitat, per tal de posar i endegar tot això en marxa, que vol dir que les persones que estan a l'atur tinguin una atenció, puguin ser orientades, puguin ser formades per poder trobar feina, cosa que no és fàcil perquè no hi ha feines. Però, en tot cas, aquesta és la norma, és la pretensió que té la norma i nosaltres volem, des d'aquest punt de vista, que el govern de la Generalitat intervingui. I després, des de la perspectiva de la UGT de Catalunya, aquest país té un problema de descoordinació però que fa referència a les polítiques per a aquelles persones que s'han quedat sense res. Aquesta paga és incompatible amb qualsevol altra. Nosaltres tenim la renda mínima d'inserció, que és una mica més alta des del punt de vista de la quantia que aquesta paga. La renda mínima d'inserció va als pressupostos de la Generalitat, aquesta va als pressupostos del Ministeri. I jo crec que també aquesta mena de... Moltes finestretes. Bueno, no només finestretes, són una mica hostatges de les administracions. Ha passat ara amb els aturats també el seguiment de les persones que cobren l'assegurança per desocupació, i en aquest sentit a nosaltres ens agradaria que el govern de la Generalitat pogués obrir un espai de negociació, veure si podem traslladar gent que en aquests moments està cobrant la renda mínima d'inserció cap a aquesta paga, encara que sigui 6 mesos, encara que sigui d'una quantia menor en alguns casos, per tal de poder lliurar recursos per poder fer polítiques actives i anar una mica més enllà. Crec que aquesta és una mica la feina que hem de fer, sumar tot. La Diputació de Barcelona aprovarà 60 milions d'euros per dedicar a les polítiques actives en els propers dies, que crec que és en plans municipals, que crec que és una bona notícia també, perquè efectivament aquest país el problema número 1 és l'atur. Escolti'm, Joan Rossell acaba de ser reelegit com a president de la COE per un resultat molt ajustat. És un bon interlocutor per l'UGT, Joan Rossell? Bueno, la patronal sempre és un interlocutor complex, però en tot cas jo crec que el Joan Rossell, a aquesta època a la COE, ha estat un interlocutor potent, complicat, difícil, com sempre passa amb les patronals, però a mi em sembla que és millor això, que sàpigues què és el que tens enfront, que altres moments que hem viscut amb la patronal bastant més desagradables, per entendre's. Li ha cridat l'atenció aquest denunci que ha fet, per bé d'una manera sutil, Joan Rossell, d'una campanya potser una mica bruta? Ha aparegut un document sense signar que es diu Joan Rossell i el desastre de la COE. Entre altres coses, se l'acusa, per exemple, de catalanitzar la COE. L'ha sorprès, això? M'ha sorprès, em sembla indecent. Senzillament em sembla indecent. I crec que a nacions d'aquest tipus, els que pretesament són molt espanyolistes, el que fan és posar i obrir una mica més la fossa, perquè Catalunya paga. Els empresaris de Catalunya pagaran les quotes, suposo que a la COE, com nosaltres paguem les quotes a la nostra confederació, i em sembla que aquestes campanyes diuen molt poc a favor del que les fa. Espero i desitjo que sigui una minoria i que no sigui transcendent el tema, però em preocupa.
Escolti'm, vostès formen part del Pacte Nacional pel Dret a Decidir. De fet, van ser dels que van demanar l'última reunió. Ara ja ha passat el 9 de novembre. La UGT continuarà formant part d'aquest pacte? O depèn de què es dediqui a aquest pacte? Bueno, jo crec que nosaltres, per no estar al pacte, han de passar coses molt gruixudes que jo no tinc en les meves previsions. Nosaltres volem continuar formant part del pacte pel dret a decidir. Aquí hi ha una cosa que nosaltres hem de deixar molt clara, perquè sovint, a més, doncs, la gent, els afiliats me'l diuen, després em pregunten, em diuen no l'acabes d'aclarir. Vinga, doncs va, senyor Álvarez. Nosaltres estem a favor del dret a decidir. I una cosa és el dret a decidir i una altra cosa és la independència. I això la gent ho ha de tenir molt clar. És veritat que si no hi ha dret a decidir sembla que no hi ha independència. Per tant, una cosa suma l'altra, però en tot cas hi ha molta gent en aquest país que està a favor del dret a decidir i que no està a favor de la independència. I nosaltres el que volem és justament ser molt curosos amb les posicions que té la nostra gent, que és molt transversal i que pensa de diferents maneres. Per tant, si el Pacte Nacional pel Dret a Decidir continua la tasca, el treball, perquè aquest país pugui ser consultat i pugui decidir el seu futur, nosaltres hi serem. I a la UGT li valen unes eleccions per fer aquesta consulta? Jo crec que unes eleccions, siguin com siguin, és molt difícil que puguin substituir una consulta. A mi em fa l'efecte que és molt difícil, perquè amb unes eleccions votes moltes més coses que estrictament aquest tema. I em fa l'efecte que la consulta és difícil, però nosaltres podem decidir el que creiem oportú, però després hem de mirar els altres. I, per tant, jo crec que aquest procés, si ha tingut tant d'èxit i hem estat capaços d'arribar fins aquí, ha estat justament perquè hem estat capaços d'anar sumant molta gent, moltes voluntats, no tant amb la independència, o també, depèn com es miri, però sobretot amb aquest principi que jo crec que és el que ens uneix i és el que hem de continuar conreant, que és que la ciutadania de Catalunya pugui decidir lliurement. Clar, però ara sembla que, com a mínim en els principals fulls de ruta que han estat presentats, l'eina que es posa sobre la taula per fer aquesta consulta o per fer efectiu aquest dret a decidir són unes eleccions. Però una cosa no pot substituir l'altra. A mi em fa l'efecte que està bé, continuarem donant-li el tema, però jo crec que la ciutadania de Catalunya un dia o un altre ha de ser consultada per poder tenir aquesta legitimitat i poder fer un procés amb totes les garanties i amb el convenciment que el dia després surti el resultat que surti, ens continuarem entenent, saludant a l'escala i vivint en plena harmonia. Vostè prefereix un escenari d'eleccions avançades o d'esgotament de la legislatura? És que jo crec que nosaltres no estem per dir a la política el que ha de fer. No, jo li demano que li digui. Dic vostè què prefereix. Què prefereixo? Sí, Jo el que prefereixo... pel seu àmbit, diguéssim. El que jo voldria és abordar l'agenda de temes que tenim oberts, hem parlat d'uns quants, donar solució a aquests problemes i que el govern de l'Estat deixi de tocar els nassos i que puguem posar les urnes i fer una consulta com ells diuen que voldrien. Perquè és que ara resulta que s'estan criticant per fer el que ells ens han obligat a fer. Vull dir, amb garanties i amb un debat que no s'ha fet a casa nostra de fons i que la gent pugui decidir, no? Senyor Álvarez, per acabar, una altra de les preocupacions dels ciutadans, per bé que la de l'atur i de la crisi continua ocupant les primeres posicions a totes les enquestes que coneixem, és el de la corrupció, el discurs de la regeneració. Quan un fenomen és tan transversal que fins i tot afecta mesures molt diferents, però les organitzacions dels treballadors, i en aquest cas la UGT, vol dir que el sistema està corcat en tots els seus racons? Bueno, jo crec que el sistema està molt tocat. I jo, fins i tot, si vol que digui la veritat, afortunadament, perquè ja fa molts anys que a mi no estem cofois amb aquest sistema, per entendre'ns. I, per tant, jo crec que tot el que sigui poder aprofitar el moment per obrir, per netejar, per apropar la democràcia a la ciutadania, per donar-li la veu a la ciutadania, és important. Nosaltres som un país que hem fet aquests 30 i escaig anys, gairebé ja 40 anys, des que es va morir el dictador, amb una democràcia feta a mida dels que havíem
dels que havien manat durant la dictadura. I, per tant, en aquests moments estem davant d'un esclats que jo crec que els que creiem en la democràcia, els que creiem en que la veu l'ha de tenir el poble, no una vegada cada 4 anys, sinó moltes vegades cada dia, aquesta és una gran oportunitat. Per això, per nosaltres, el dret a decidir no el visualitzem només des de la perspectiva d'un dia i de la relació Catalunya-Espanya. No, aquest és un país que ha de tenir equilibris. Els governs no poden dir una cosa amb els seus programes i quan arriben al Parlament tenen majoria dir la contrària, diem que no, és que m'he trobat a les catifes. Escolti, però no digui tonteries. Per tant, estem en aquest punt i a mi això em sembla que és molt important. Per la seva organització també? És a dir, pels casos que els poden haver afectat a vostès també? Per suposat. Li deia una mica perquè amb aquesta crisi de confiança general que generen aquests casos, i sense voluntat de fer caricatura, però per entendre'ns, és a dir, quan algú sap que resulta que un representant sindical que també estava en un dels organismes d'una caixa també va fer servir les targetes negres, és una sensació de, escolti'm, apaga i vámonos, no? Bueno, però és que un sindicat té molta gent cada dia treballant. La UGT de Catalunya de la vora de 500 persones que toquen qüestions sensibles cada dia, no? Vostè creu que jo la puc dir a la gent, escolti'm, garanteixo que tots estaran en una situació X. Jo no ho puc garantir de tothom. El que he de tenir són mecanismes perquè la gent pugui denunciar. Si veu que hi ha una situació d'aquestes característiques, el que hem de fer és, des del sindicat, obrir els ulls i veure què és el que passa. La targeta blat aquesta, és un cas, ha plegat del sindicat de manera immediata, i jo em sembla que és una indecència. No hi ha per on agafar-lo. Crec que el conjunt del sindicat s'avergonyeix, com s'avergonyeix d'aquest altre senyor d'Astúries, que pareix que té uns diners, 1 milió i no sé quants, en negre. I després tenim el tema d'Andalusia, que tot sigui dit alhora, hem canviat tota la direcció de la UGT d'Andalusia. És a dir, la pròpia UGT d'Andalusia han canviat, no, ells. La pròpia UGT d'Andalusia ha canviat tota la direcció del sindicat. No hi ha cap dels que estaven que estiguin ara. Per tant, jo crec que hem de fer, i en aquest sentit ens hem de sentir interpel·lats. Estem en un procés de canvi de l'organització d'una gran profunditat, que segurament que culminarem l'any que ve, perquè efectivament, a més, hem de canviar les estructures perquè aquestes coses no puguin passar o passin menys i les puguem detectar a temps. Senyor Álvarez, gràcies per tornar als matins, per repassar totes les qüestions i estarem atents com es passa del discurs a la pràctica, no amb vostès en concret, sinó amb tothom en general en aquest temps, efectivament, en què tothom aposta per la regeneració, no només de paraules, sinó de fets, no?, d'alguna manera. Gràcies per tornar i repassar les qüestions que hi havia sobre la taula. Sort i bones festes. Igualment. Són les 9:10.